La patrona és tradició, una part destacada de la nostra senya d'identitat. Així comença el primer dels 7 vídeos que durant les properes setmanes es difondran per les xarxes socials per tal de promoure unes festes de la patrona sense incidents. El dia d'educar els nostres joves és bàsic perquè això funcioni i s'ha fet tot un pla de tota una sèrie de feines en els centres educatius. S'ha de controlar la gent que se deixa a les zones més delicades, com per exemple el carrer Major el dia 2 d'agost. Hi ha tota una sèrie de llocs que s'aprenen de mesures perquè la gent accedeixi en condicions. Es controlarà millor la sortida d'en Joan Mas amb el so del via fora de les campanes de la parròquia que deixaran de sonar quan el lloctinent sigui prop de la seva finestra. Els vídeos donen recomanacions sobre com han de vestir els participants i també estableixen pautes de comportament dels visitants i dels participants durant el simulacre de moros i cristians. Qui estima la patrona la respecta i sobretot respecta les tradicions, les arrels, la història i respecta la convivència i els drets humans. I jo crec que això és important que sigui així si volem unes festes cada vegada més participades, més segures i sobretot més divertides. Les festes de la patrona, tal com les coneixem, en daten de 1882 i els darrers anys han perdut a part de la seva essència a causa de la massificació.